Si estàs a la lluna i a la fosca tot d'una vols viatjar cap a un altre món, tens ganes de viure una experiència increïble i poder explicar-la a tothom. Agafa'm la mà, que et portaré a les estrelles. Aquesta és la història d'un príncep petit que és més gran del que esperes. Vivia solet en un petit asteroide i mirava les postes de sol. Tenia una amiga, una rosa presumida, però un dia va voler aixecar el vol. Volia viatjar per aprendre a estimar-la. Sovint cal marxar per trobar a faltar el que deixes a casa. I el petit príncep volant